A la sisena jornada de competició al Mallorca Championships, les taquilles han penjat aquest cartell. Està tot venut, diu en anglès. El seu director, Toni Nadal, valora molt positivament la primera edició d'aquest torneig ATP 250. Molt contents de com ha anat el torneig. La veritat és que com a primer any de torneig de masculí no esperàvem que anés tan bé, però crec que és la conseqüència de fer les coses bé. El motiu de l'èxit del torneig, diu Nadal, és la presència al seu cartell de grans estrelles. Entre d'altres, el número 1 del món, Novak Djokovic, el número 2, Daniil Medvedev, o el número 5, Dominic Thiem. No és normal que tingui Djokovic i Medvedev, sui els dos, malament surten els juguis dobles, els dos, el número 5, 5 tot temps, doncs, bueno, crec que és un gran èxit. Segons Toni Nadal, els tenistes se senten bé a Mallorca. En Djokovic estava encantat d'allà on li van oferir. Saben que és difícil entrenar un lloc d'herba amb bon clima i aquí l'han pogut fer sense cap problema. També visitaren l'illa grans figures del tennis femení entre els anys 2016 i 2019 al Mallorca Open. Però el torneig, que també dirigia Toni Nadal, no va tenir tant d'èxit. Varen tenir problemes i això jo crec que se va dur gent molt bona, perquè varen dur na Sharapova, que és un reclam mundial, na Nazarenka. El torneig mallorquí és la prèvia de Wimbledon, però els tenistes han vengut a donar-ho tot. Molt contents de veure que s'implicació dels jugadors que han vengut aquí a intentar guanyar. Van parlar d'això, és que el joc ha intentat guanyar els dobles, de fet ha arribat a la final. Això és una bona notícia per nosaltres. Dissabte es disputarà la final del quadre individual, que podreu seguir en directe a IB3 Televisió. Pues ya tenemos al ganador.